La vesprada transcorre plàcidament per a esta bandada de ruïs. De trobar el lloc adequat, el bany és una de les seues activitats favorites. Insegurs, solen contemplar l'aigua fins que un d'ells es decideix. Este comença introduint les seues potes davanteres. Després, es cabussa de cos sencer per acabar amb l'aigua lliscant-se entre el seu crin. I el dia no acaba sense que es tomben i es desparasiten, tirant-se arena per damunt, usant les banyes a manera de cullera. Una escena treta del desert nord-africà que avui es reprodueix en les muntanyes del nord i est de Petrer. La sèrie de vídeos Petrer Salvatge, de la que este és el primer capítol, és l'esforç d'un equip d'ecologistes, naturalistes, biòlegs i estudiosos locals aficionats a la gravació. Ha requerit de moltes hores des que començaren les primeres filmacions fa 2 anys, d'observació, estudi i seguiment dels animals. Les imatges no tenen tota la nitidesa que ens haguera agradat, però si decidissin seguir amb nosaltres, apreciaran que són vàlid testimoni de l'explosió de la fauna de la zona. Una fauna local que ha trobat en la Rui, inesperadament, una espècie emblemàtica. En poc més d'una dècada, la seva població s'ha expandit i multiplicat per les muntanyes de l'interior de la província d'Alacant. Es calculen entre 400 i 500 arruïs, només en les 13.500 hectàrees que comprèn l'hàbitat de les serres del Maigmó i del Cid. Se'ls veu també pels Chaparrals, la Serra de l'Arguenya, el Xocolate, l'Alt de Peret, el Coto del Manco, les Fermoses, Catí, inclús han aparegut en el carrofer de la costera del Barranc Fort i fins als Aiguarrius, en els que són els seus avistaments més pròxims a la població. La veritat és que l'entorn els és favorable, perquè així troben menjar i aigua en abundància, en comparació amb què veurien en la serralada de l'Atles, al Marroc, d'on són originaris. A més, així apenes tenen predadors naturals. Només han de témer algun gos asilvestrat. Per a les cries, l'espectre d'amenaces s'obre un poc més, incloent la rabosa i l'àguila reial. Ni tan sols el porc senglar, fins ara la principal espècie de caça major de les nostres muntanyes, és capaç de guanyar-li terreny.
Vegem esta seqüència on la cosa queda en taules. Una parella de garrins, porcs senglars jovens, arriben abans a un bancal en la zona de lloca, on sospiten, encertadament, que podran trobar alguna cosa de menjar, principalment ametles caigudes dels arbres limítrofs. Però una bandada de ruïs, que també es mouen per la zona, han pensat el mateix. Comença així una lluita per imposar el domini, que consta de gestos i mirades. Finalment, no obstant això, prevar el respecte mutu que s'infonen amb dues espècies i la sang no arriba al riu. I és que a la Rui se'l veu molt còmode en este terreny semiàrid i d'esclarissada vegetació que caracteritza el sud-est ibèric, corrent àgil per la vessant i aplegant a cingles de fins a 2 metres d'alçària muntanya amunt, ja que la seua poderosa musculatura els permet ser excel·lents saltadors. Fou introduït a Espanya en Serra Espunya en 1970, a partir d'apenes una dotzena d'exemplars, cortesia dels zoològics de Frankfurt i Casablanca. I este ha sigut el nucli original de la seva expansió. Encara es discutís com va arribar fins ací. La tesi més plausible és que alguns individus van escapar-se d'una explotació cinegètica en el Forcall, Castalla, fa ja uns 18 anys. Siga com siga, és símptoma de la confiança i la seguretat que té la Rui per estos paratges, que fins i tot pot escoltar-se el vel de les cries caminant per la muntanya. Estes es passen la major part del dia jugant i corrent en cercles, ara per amunt, ara per avall, incansables. Quan es prenen un respir, intenten imitar els adults i busquen areneres sobre les quals desparasitar-se, encara que amb menor sort, perquè la poca longitud de les seues banyes, que en uns anys podran aconseguir fins als 85 centímetres, no és suficient per alçar pols i arena. No és problema, només cal acostar-se a mamà, que farà el treball per les dues. Els exemplars més crescuts també juguen, esta vegada provant la solidesa de la seua cornamenta. El soroll sec i sord que produïssin dos astes topant-se podria suggerir violència, però res més lluny de la realitat. Estos dos arruïs, per exemple, són germans bessons i es passen el dia junts. Encara que s'han descrit bandades de sexe diferenciat, excepte en l'època de cel, les observacions realitzades han demostrat que els exemplars de la zona solen anar mesclats tot l'any. I, a més, és freqüent que s'ajunten dos bandades distintes. En no molts llocs com així, es poden veure ramats de fins a 40 exemplars. En definitiva, els arruïs naixen, viuen i moren en la vall, cada vegada més assentats, cada vegada més segurs d'haver trobat una llar. Tot indica que han vingut per a quedar-se.